La relació entre Catalunya i Itàlia és molt intensa i ve de molt lluny. I si anem lluny, ens remuntem al segle III abans de Crist, és a dir, 2.200 anys, quan els romans entren per Empúries per fer la guerra als cartaginesos, en el que es coneixen com les segones guerres púniques. Aquesta entrada significa que deixem enrere la nostra etapa d'ibers i entrem de ple i per la força en la romanització. A partir de Roses i Empúries, els romans es van consolidant a Iluro, Mataró, Baetulo, Badalona, Barquino, Barcelona, Tarraco i, atenció, Ègara. Parafrasejant el Josep Lluís Núñez, Ègara, la ciutat que porta el nom del nostre club. Després, entre els segles XIII i XV, els catalans fan el viatge invers, incorporant Sicília, Sardenya i Nàpols. I és per això, amics, que la coincidència lèxica entre el català i l'italià és d'un 87%, superior a la coincidència entre l'italià i el castellà, per exemple. És a dir, el català autèntic és més proper a l'italià que al castellà. I a l'inrevés, l'italià és més proper al català que al castellà. I és per aquest motiu, estimats amics, que entre un català i un italià podem entendre'ns perfectament sense canviar d'idioma.